Els responsables de l'associació Jordi Pere Cerdà, l'entitat que gestiona l'escola multilingüe de Sallagosa, ha iniciat una campanya de micromecenatge per poder fer créixer el projecte. L'escola Jordi Pere Cerdà, que és l'única de tota l'Alta Cerdanya amb el català com a llengua vehicular, va obrir l'any passat, fruit de l'esforç dels pares i mestres de l'antiga escola Bressola de Càldegues. El primer curs ha donat servei a 20 alumnes i de cara al curs que ve ha hagut de tancar les inscripcions en 27. Hi ha més demanda, però ara per ara l'escola no pot assumir més alumnes perquè li falta una mestra i els actuals recursos econòmics, les quotes dels pares i les subvencions que rep des de Catalunya i des de l'estat francès no són suficients per contractar-la. El projecte d'aquest micromecenatge és de recollir una mica de diners de la gent que estan una mica tocades per la llengua catalana i que ens volen ajudar. El principi seria de confortar la situació econòmica que tenim. Hi ha alguna subvenció pública que venen de la part de França. La part de la Generalitat ja sabem que és molt difícil cap al sud, que diguem. Doncs demanem a la gent, ens falta un 10% per acabar del pressupost que sigui ben tallat, ben tancat, i aprovar per l'any que ve si podem agafar un mestre de més per agafar més nens. Per tal de donar-lo a conèixer al màxim, els responsables de l'associació han presentat el projecte aquesta setmana a Barcelona. Ara confien que les ajudes privades comencin a arribar. La gent ens poden ajudar donant diners amb la Caixa, que tenim un número bancari amb la Caixa de Catalunya, o si no amb diversos materials. És que hi ha una escola que està fent reformes i agafarem cadires, l'alcalde ens dona cadires i taules per aquesta escola per poder ampliar i potser agafar un local més suplementari, no sabem. El projecte pedagògic de l'escola té el català com a llengua vehicular, però preveu que els alumnes acabin dominant també el francès, el castellà i l'anglès. D'altra banda, de cara al futur, els responsables de l'associació no descarten intentar obrir més escoles amb aquesta filosofia en altres poblacions de l'Alta Cerdanya.